Bé, aquesta relació dels interns amb les seves famílies, òbviament, s'ha complicat. Després de 2 mesos, ara tornen a tenir la possibilitat de fer els vis-a-vis. I un equip de TV3 ha entrat concretament a Brians 2 i ha estat testimoni del retrobament d'un pres amb els seus fills després de 7 mesos sense poder-se veure. Hola! ¿Qué? ¡Campeón! ¡Ay, mi vida! ¡Ay, papá! Me quiero mucho. Me quiero mucho, te he echado mucho de menos. ¿Qué? Clar, jo he dit Roger sense poder-se veure i m'he equivocat, no? Perquè en el fons és sense poder-se tocar, sense poder-se abraçar, no? que és el que veiem aquí. Exacte. Durant aquest temps, des del març, quan va esclatar la pandèmia, les presons es confinen, perquè òbviament és un lloc molt sensible. Clar. On s'entrava el virus, doncs es podria anar de mare. Llavors, des d'aleshores, el que es fa és que les famílies que volen veure els presos que estan a dins, doncs només ho poden fer o bé per trucada telefònica, o a través d'un vidre, o per videoconferència durant uns 10 minuts. Òbviament, quan tens fills, això és molt complicat, poder tenir una comunicació a través d'un vidre. I molts dels presos, doncs, van voler no fer aquest tipus de vis-a-vis, aquest tipus de trobada. Sí que és cert que al juny es van tornar a activar els vis-a-vis de manera temporal perquè la situació estava millorant, pel que refereix a la pandèmia, però es van tornar a prohibir fins aquest cap de setmana passat, que s'han tornat a reactivar. Cada quant tenen vis-a-vis familiar? És depèn. Hi ha vis-a-vis familiar que són per veure la família, n'hi ha d'altres que són de convivència, per si has de veure la teva parella o els teus pares, i poden ser entre 2 i 3, en funció de la situació de cada pres. Entre 2 i 3? Vis-a-vis al mes. Val. Cada vis-a-vis té una durada ara mateix d'una hora i mitja, abans era una mica més, i les restriccions que es fan, doncs, òbviament, ja us podeu imaginar, s'ha d'anar amb mascareta, s'ha d'anar amb guants, ha d'haver-hi gel desinfectant, i s'ha disminuït el nombre de persones que poden entrar en aquest espai on es troben, que és una habitació d'uns 5 per 5 metres, podríem dir. Hi ha els barrots, doncs hi ha uns sofàs, i allà és on es troben. És un moment delicat i complicat, perquè els presos, clar, fa temps que no veuen els seus fills. No, ho hem vist, no? És clar, aquesta alegria com la pots contenir? I estan molt nerviosos. Si voleu, escoltem algun dels testimonis dels que van poder fer el vis-a-vis durant una estona, van poder gravar, perquè, òbviament, és un moment que se'ls ha deixat tranquils. 7 o 8 meses, llevo sin verlo. La verdad que la espera se ha hecho dura. Con el coronavirus no han cortado las comunicaciones, las actividades. Y a mí, en mi caso, que soy padre, aún más difícil. He estado un poco triste porque hace nada, el 8 de septiembre ahora, cumplió 4 años. Entonces, ¿cómo te queda la cara tú que no la puedes ver? Que te dan una videollamada de 10 minutos y no, y solo con 10 minutos, ¿qué haces? De les maneres que havia fins al moment, perquè no els agradava, els posava tristos. Per poder fer més fàcil aquesta trobada, doncs quan entra un infant a la presó és un moment complicat, se li intenta fer un acompanyament amb jocs pel camí, perquè penseu que quan entren una cancel·la que s'obre, una que es tanca, uns barrots, uns vigilants, i també es dona l'oportunitat als presos que puguin agafar unes joguines que poden triar prèviament perquè també hi hagi una interacció, perquè a vegades vam veure un dels casos que es troba un dels interns amb la seva filla, que acabava de complir 4 anys, hi havia una fredor, òbviament, perquè la nena... És que 7 mesos són molts mesos, amb edats, no? Que pots perdre la referència perfectament. És molt complicat, és molt complicat. Però bé, s'ha volgut tornar a reactivar, perquè s'ha volgut primar el dret dels infants a tenir l'enllaç amb els seus progenitors que estan en presó. Això és clau. I també es considera que és molt important també pels mateixos presos per la seva reinserció, perquè ara mateix la situació continua complicada a les presons. Perquè amb quines mesures ens en deies algunes, amb quines mesures de seguretat, què explica la conselleria, què expliquen els sindicats o els funcionaris, que amb això també tenen, suposo, un criteri. Sí, hi ha certa disparitat d'opinions, perquè ara les presons, òbviament, l'entrada de persones de fora està molt limitada, hi ha moltes restriccions, i un cop a dins hi ha els mòduls. Dins d'una presó, els mòduls és on estan les cel·les, on estan els interns. Després hi ha altres espais comuns. Doncs, per exemple, a Brians 2 hi ha 14 mòduls en els quals hi ha les cel·les dels interns, cadascun classificats en funció del delicte i també potser de la perillositat. Què passa? Que la presó de Brians 2 va ser una presó dissenyada per fer vida fora dels mòduls, el que és el carrer Major, que se'n diu, que a les presons hi ha un carrer Major on es fan activitats, i també en altres espais comuns. Doncs ara les activitats i la vida se centren dins dels mòduls i són espais
que sí que hi ha un pati, que sí que hi ha un menjador, però són molt més petits. Per tant, òbviament, físicament és més complicat. A fora, les complicacions hi són, a la vida real, però és que les presons encara més, i s'ha d'anar molt en compte. I per això, doncs, la conselleria ha decidit activar, doncs, aquestes trobades, tot i que alguns sindicats de presons consideren que és una mica agosarat. Garantim els drets, sobretot els drets fonamentals dels infants, a no perdre el vincle familiar, també per les persones privades de llibertat, els vincles amb l'exterior són essencials en el procés de reinserció. Nosaltres pensem que és una mica precipitat, potser fins i tot temerari. Si nosaltres tenim que tancar mòduls sencers, si nosaltres tenim que confinar els interns a les seves pròpies cel·les perquè el virus està descontrolat dintre d'una presó, la feina es farà molt i molt tensa, molt i molt feixuga i molt perillosa. En el fons, aquest tipus de polèmiques les hem vist a tots els llocs tancats. Res comparable amb una presó, però a les residències, no? Quan s'ha hagut de començar a obrir... I les presons de dones? Tothom té por. També, les presons de dones... Perquè els fills sovint hi són, allà, també. Sí. El cas de les presons de dones té una peculiaritat encara més complicada, perquè la presó de dones que hi ha a Barcelona és Batràs, és una presó molt antiga. I centre de ciutat, a més. I també, doncs, els espais són molt més limitats. No és nova i, per tant, el pati gairebé és comú, els espais també, i allà encara és més complicat fer la gestió. Sí que és cert, però, doncs, que durant aquest temps la gestió, si mirem les xifres, ha estat bona per part del departament. Quin ha estat l'impacte de la pandèmia, per exemple, en les presons? Hi ha xifres d'això, Roger? Sí. Tinc xifres actualitzades d'ahir mateix, des del març fins ahir, d'una població total de 9.000 interns que hi ha a tot Catalunya, 174 van donar positiu per Covid durant tot aquest període. I d'aquests, 16 continuen actius. La resta, doncs, han estat donats alta, s'han recuperat. És una xifra important, però tenint en compte el total de presos, és baixa. També pel que fa als professionals, els que treballen, perquè també hi ha hagut infectats, hi ha hagut 203 funcionaris de presons infectats per Covid des del març fins ara, i només en queden dos que estan en positiu. La resta se'ls ha donat d'alta. Per tant, sí que és cert que veient les dades, jo penso, i també els mateixos sindicats pensen, que la gestió que s'ha fet, doncs, ha estat prou bona, perquè podria ser un polvorí, a priori, això. Ho ha estat amb la convivència? És a dir, amb el risc aquest, no? amb un lloc tancat, amb un lloc on òbviament, la gent hi és contra la seva voluntat, el fet de saber això, no? Que si algú feia alguna cosa no amb prou cura, això podia provocar un brot, no sé si ha provocat algun conflicte intern. Això era una de les principals preocupacions, la convivència que hi hauria quan al març tot es va començar a confinar. I parlant amb la directora de la presó de Brians 2, ens comentava que estaven molt amoïnats quan el 12 de març ells ja van tenir els primers casos de positiu, van haver de confinar la gent a les cel·les i als mòduls, però el que ens diuen és que durant aquest temps hi ha hagut algun incident puntual, però no hi ha hagut un aldarull, ni molt menys un motí, ni una situació massiva de presos que tinguessin doncs, un conflicte a dins. Per part dels sindicats es comparteix aquesta opinió, tot i que sí que durant aquest temps es manifestaven que hi havia interns, doncs, que fèiem algunes plantades, que es diu a la presó. La paraula plantada en una presó és quan un grup d'interns decideix no fer el que toca en aquell moment, com anar al menjador, com sortir al pati. Moments de situacions tenses, però conflictes no s'han acabat vivint. I l'altra cosa, que també doncs, una mica estamia, és que, òbviament, dins de les presons, encara que la gent no s'ho pensi, també entren les drogues. Allà hi ha consum de drogues, i el fet que es tanquessin les comunicacions vis-a-vis, i les trobades, i les entrades, doncs també era un tema que preocupava, perquè si no entra la droga també tens un problema, perquè hi ha gent que és consumidora d'aquest tipus de substàncies. Ha passat ja fora de les presons, diguéssim, sí. Que imagina't en un lloc tancat. Sí. Jo, amb aquest tema, crec que hem perdut l'ocasió com a societat, d'humanitzar la privació de llibertat. O sigui, en una situació de pandèmia, en una situació excepcional com aquesta, havíem de buidar les presons. Hi ha un 80% de les persones que estan a la presó que no ho estan per delictes que diríem greus, homicidis, violacions, etc. No? Contra la salut pública, sí, drogues. Sí, delictes que no són greus. I també hi ha, tenim una part molt important de les persones empresonades que ho són en presó provisional. Aquí hi ha altres instruments que es podien haver aplicat, com són l'arrest domiciliari, que de fet en molts països europeus és una mesura molt quotidiana, molt comú, aquí no està molt desenvolupada, o altres sistemes de vigilància, com poden ser tipus braçalets o altres tipus que ja existeixen. No? Crec que no haver-ho fet ens ha posat en una situació com a societat, de fet,
sempre es diu, no, allò, la societat es mereix per la capacitat que té de respecte per a aquelles persones més vulnerables, no? I en aquest sentit, es mereix per quina és la vida que hi ha a les presons, no? Jo crec que això era un repte, sempre ho he pensat des del principi de la pandèmia, era un repte que teníem i aquí no hi ha un únic actor responsable, no? Aquí hi ha els jutges, hi ha l'administració penitenciària, hi ha tota una sèrie, hi ha fins i tot el legislador, no? Que no ha facilitat mesures en aquest sentit. Per tant, jo crec que aquí hem deixat passar una oportunitat que no ens ha fet millors com a societat. Sí que és cert que amb això que dius, el departament durant aquest temps ha anat fent el que seria doncs, aplicant el reglament i buscant sortides perquè gent que estigués en tercer grau pogués seguir fent la condemna a casa, perquè gent que estava en segon grau, en segons quines circumstàncies o edats, també poguessin sortir. S'ha buidat les presons, s'ha buidat les presons pel que permet fer el reglament, tot i que s'ha mantingut també bastanta població en aquest sentit. S'ha fet, però fins a un límit. El tema dels preventius és una altra cosa, perquè quan una persona és preventiva és perquè un jutge doncs, passa davant del jutjat i decideix enviar-lo a presó. Sí que és cert que en aquest sentit hi ha una certa crítica que els jutges continuen dictant moltes presons preventives en casos que potser no caldria. Això sí que és cert. I aquí una interpretació molt restrictiva del que és el reglament. La llei penitenciària espanyola, que és una de les més avançades, la llei del 79, la primera llei de la democràcia, permetria moltes més coses de les que estem fent, no? I, per tant, això és una responsabilitat també del legislador de dir, bueno, doncs fem un altre tipus d'adequació d'aquesta llei penitenciària que ja tenim perquè sigui molt més garantista i molt més humana, diríem. Suposo que també vosaltres, amb totes les precaucions, a rodar dins la presó, no? Òbviament, com a tot arreu. Òbviament, vam anar amb mascareta, vam anar amb gel. Penses, en aquest cas, doncs, et poses fins i tot una mascareta de més protecció, no? Perquè, òbviament, és un lloc sensible, però clar, tot molt controlat en aquest sentit. Roger Rovira, gràcies per venir-nos a explicar. A vosaltres. I fins la propera.